L'any 1973 es va fundar a Manresa Llibreria Persil, establiment dedicat específicament a la venda de llibres i material audiovisual complementari. El 1982 es trasllada a la ubicació actual, al carrer d'Àngel Guimerà 74, amb una superfície oberta al públic d'uns 250 metres quadrats, repartits en dues plantes. Fidel a la voluntat de ser, a més d'un punt de venda, un espai de dinamització cultural, regularment s'han anat organitzant diverses presentacions, signatures d'autors, trobades i promocions diverses. Així com també Persil s'ha convertit en editorial. El passat divendres, els propietaris de l'establiment, Antoni Daura i Dolors Pardo, van convidar una cinquantena d'amics a celebrar el primer dels actes del seu 50 aniversari a l'hostal de l'Escola Joviat. Avui estem de celebració a Persil perquè aquest any fem 50 anys de la llibreria. I avui hem decidit celebrar-ho amb clients, amics, autors, gent relacionada amb el món del llibre, perquè l'any 73 el meu pare va fundar la primera llibreria al carrer Barcelona. Posteriorment, cap d'uns anys, vam ampliar el negoci i ens vam establir on som ara, al carrer Guimerà, on la majoria de gent ara ens coneix allà, i va ser quan jo també em vaig incorporar al món del llibre i a seguir endavant. I avui doncs, és un gran dia per nosaltres perquè costa molt fer 50 anys en un mateix negoci. L'alcalde de Manresa, Marc Aloi, acompanyat de les regidores Núria Masgrau i Anna Crespo, així com la regidora electa Tània Infante, hi van ser presents, així com un gruix important de comerciants, companys de Daura i Pardo, i escriptores com Maria Carme Riera, l'autora de Dins el darrer blau. Pardo va explicar com s'havia creat el nom de la llibreria, una fusió del cognom del pare i la mare, mentre Daura comentava la importància d'haver estat capaços de mantenir una llibreria oberta 50 anys. Fet que també va valorar molt positivament l'alcalde Aloi. La festa va acabar amb l'actuació del Màgic Pol i el regal d'un llibre a cada un dels 50 comensals assistents. El proper 22 de juny a les 7 de la tarda a la llibreria Persil i amb la col·laboració de la Casa dels Clàssics s'oferirà a la ciutat la lectura dramatitzada de la defensa de Sòcrates, de Plató, per part de l'actor Pere Arquilloé, acompanyat de la música de Rafael Plana. La Casa dels Clàssics és la institució de defensa i difusió dels clàssics nascuda de la col·lecció Bernat Metge, que enguany celebra el seu centenari.